des de Comissions Obreres el que sí que pensem, i així ho hem fet arribar al govern de l'Estat, és que caldria posar en marxa mesures més flexibles per a que se produïren expedients de regulació d'ocupació temporals abans que hi hagi comiats massius i que hi hagi que se desvie a que aquests dies siguin les vacances que el personal gaudís. És a dir, sí que com a sindicat de classe i com a Confederació Sindical de Comissions Obreres estem treballant de manera que se puga aportar al govern de l'Estat mesures que siguen favoridores per a totes aquelles empreses que estiguen en situació d'haver de posar en marxa mesures de reducció d'ocupació. En aquelles empreses empreses privades que encara no hagin dit res d'expedients de regulació d'ocupació temporals, mentre l'empresa no ho sol·licite, les despeses de personal corren a càrrec de l'empresa. Si sol·liciten aquest expedient de regulació d'ocupació temporal, que com ja he comentat en repetides ocasions, al final del dia d'avui tindrem aquesta normativa que des de l'Estat espanyol se va a establir en el Consell de Ministres d'avui, si hi ha noves directrius per a sol·licitar-los, quan ho sol·liciten passaran a cobrar la prestació que corresponga per desocupació. I el que s'està anunciant de cara al Consell de Ministres que s'està realitzant en aquests moments és que no consumirà el temps de prestació de l'usuari. Aquelles persones que estigueu treballant en empreses privades i tingueu algun tipus de dubte sobre qüestions concretes que esteu ficant ací, hem arbitrat també, i ho teniu en les nostres xarxes, en la nostra pàgina web, telèfons de contacte per a poder fer aquest seguiment o aquesta atenció per a, en cas de que no tingueu clar si s'està aplicant bé l'expedient de regulació d'ocupació temporal, el que ve sent més comú, tot el món utilitza la paraula ERTE, però estem referint-nos a el mateix i, per tant, en casos concrets de dubtes, podeu acudir als telèfons que tenim publicats com a persones que vos poden atendre. Com també he dit en algun moment, que se produïsca un expedient de regulació d'ocupació temporal és una situació més beneficiosa per a treballadores i treballadors que si és l'extinció total de contracte. Per tant, els representants de treballadores que en aquestes empreses sigueu representants, delegades de comissions, hauríeu de fer una previsió d'anticipar-vos a que se llanci aquesta iniciativa. I també, i torno a repetir, molt atentes a com va a dictaminar-se des del Consell de Ministres este nou paquet de mesures. Aquesta és la fórmula que, com ja he comentat en diferents ocasions, ofereix més garanties per a ser negociada entre l'empresa i els representants legals dels treballadors. No són acomiadaments, sinó suspensions temporals i, per tant, sí que se conserva l'antiguitat en aquest cas. Una de les preguntes que se fa és si me pot afectar l'expedient de regulació d'ocupació temporal, l'ERTE, si estic de baixa per contingències comunes. Se pot fer encara que si estàs de baixa no t'afectaria aquest expedient de regulació fins que te donaren l'alta mèdica. Una pregunta d'una treballadora d'una escoleta infantil de privada. Diu que estan fent cas a les mesures de l'alarma, estan en casa i no saben si se va posar en marxa un ERTE i
i pregunten, per tant, quant de temps han de tindre per a comunicar-lo a l'empresa. L'expedient de regulació d'ocupació temporal caldria estar negociat entre l'empresa i la RLT, la gent que és la representació legal de treballadores i treballadors. En cas de que no en tinguéreu, caldria que se nomenara una comissió per a tal efecte. Com ja també hem dit en anterioritat, anem a veure quin és el paquet de mesures que aquesta vesprada des del Consell de Ministres se posa en marxa i sí que seria convenient que en funció de les mesures que se dictaminaren prenguéreu la iniciativa com a persones que treballeu i que esteu organitzades i que en consulteu via telemàtica. Probablement hi haurà una assemblea telemàtica sectorial que podrà respondre a aquest tipus de preguntes quan tinguem també més possibles respostes després de les mesures que posarà en marxa el Consell de Ministres avui mateix.